pasat, el Àlex? Jo què sé. Estaba mirando demasiado. Tú a mi hermana ni la toques, sé que te estoy viendo, perro. ¿Quién es este tío? Ni puta idea, tío. En el baño del fondo, ¿eh? Tu et quedaves a dormir con el Samir, què fas aquí? Al final no. Què te passa? La Fúria és la història de l'Alexandra, que és una actriu jove de Barcelona, que una nit de cap d'any està de festa amb els seus amics i amb el seu germà, que comparteixen grup d'amics, i en aquesta festa es desplacen a un pis i en aquest pis algú la tanca a una habitació i la viola. Todas las criaturas que tienen mente y alma, no hay especie más mísera que la de las mujeres. Com és actriu, la seleccionen per interpretar el personatge de Medea, que amb tota la càrrega venjativa que té aquest personatge, aquesta tragèdia grega, i ella utilitza aquesta tragèdia per canalitzar tot el dolor que està sentint, i alhora el seu germà, l'Adrià, a qui ella li ha explicat el que li ha passat, no aconsegueix canalitzar-ho d'una forma racional i va entrant en un estat de venjança cada vegada més gran, i com ells dos van xocant les seves maneres de gestionar-ho. Veo que tienes una herida en la vulva. ¿Has tenido sexo no consentido? No. Dale más fuerte. ¿Cómo huele? Vaig dir una cosa, ¿Qué? que la nit de cap d'any. Però que estic bé, o sigui, no passa res, de veritat. La pel·lícula neix d'una història meva, de les meves ganes de fer una pel·li, pel fet que jo havia viscut una història similar, molt diferent, la meva història és molt diferent, i tenia moltes ganes de fer una espècie de, no sé si de revisió, però de tornar una mica, de tornar a mirar una mica com s'ha tractat la violència sexual al cinema, la violència sexual cap a les dones al cinema, intentar aportar una mirada nova i una mirada que tingués molta garra i que fos rabiosa i que fos violenta i que fos incòmoda. Tindrà luz. ¿Només et va tocar? No, Àlex. Necessito que siguis concreta, sisplau. Només et va tocar? Qui va ser? No ho sé. Hem estat educades en una cultura molt misògina i molt patriarcal i crec que encara des de l'inconscient ens surt aquest necessito ser protegida i a ells els surt aquest t'he de protegir. I crec que la pel·li en certa forma parla d'això i de com ell no té eines i sent que l'ha de protegir i que amb l'amor amb el que l'estima el que ha de fer és entrar en unes ganes de trobar qui és, per exemple, i jo crec que ell el que fa és posar-se en el centre totalment, oblidar-se del que ella realment necessita, es posa al centre, s'oblida del que ella necessita i és un egoista realment. Que no te'n recordes, tia? No te'n recordes de qui No va ser? recordo de res, vale? És que per què no m'ho vas dir llavors? Tenim un imaginari creat com de la víctima, de com és una víctima, i jo crec que jo tenia moltes ganes de fer un personatge de caràcter fort, i que tot i això no ho explica i que tot i això no denuncia, perquè una cosa no treu l'altra i no denunciar no et fa menys víctima, no et fa més dèbil. Este suceso inesperado que vino me ha destrozado la